Quin pes tindrà en la seva acció de govern l'esport i el lleure? Vila-seca, com a ciutat moderna que és, ha de tenir un espai molt gran per l'esport i pel lleure. I, de fet, quan s'aposta per l'esport i pel lleure, com ho ha fet Vila-seca, vol dir que també es fa una clara aposta pel benestar, per la salut i per la qualitat de vida. I, naturalment, Vila-seca té importants reptes esportius i de lleure al seu davant. Els Jocs Mediterranis Tarragona 2017 n'és un bon exemple del que en som subseu en dues disciplines esportives. Però també, per la pròpia voluntat de la ciutat i de les seves entitats esportives i del seu ajuntament, ha de créixer en l'àmbit dels equipaments a l'aire lliure, en el campus educacional i esportiu, a l'estadi municipal, en els barris, a les escoles i a tot arreu. Aquesta és una de les definicions de la societat, una aposta clara pel lleure i per l'esport. I Vila-seca aquest camí no el pot abandonar mai, perquè ha adquirit una gran fortalesa, i aquesta fortalesa, en el futur, no hem de fer sinó impulsar-la, fer-la créixer i dotar-la de més riquesa i de més continguts.